Alba Ramon Borja va acceptar sense dubtar el mandat que li va oferir l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, el dissabte 6 de juliol al Palau Ducal dels Borja. Va acceptar el mandat de ser la fallera major infantil de Gandia per a l'any 2020. La xicoteta fallera va estar molt ben acompanyada per totes les reines i presidents de les diferents comissions de tota la Federació de Falles, així com no podia ser d'una altra forma, també de la seva família. A l'acte de la demanà oficial de la fallera major infantil de Gandia, Alba Ramon Borja. Avui, Alba, és un dia de nervis. Avui és un dia en el que, si tu vols, d'ací uns instants, agarraràs una responsabilitat per a tot un any, perquè aquesta responsabilitat és molt gran en representar a tots els fallers i falleres infantils de la nostra ciutat. Seràs un exemple per a totes les falles i més enllà de Gandia seràs un exemple de la nostra ciutat, del que sabem fer. Sempre diem que és un honor també celebrar aquest acte en el Palau Ducal de Gandia, en una sala de la més noble de la nostra ciutat. Avui tu eres la protagonista, tu eres la reina i per fer un símil, pues com dice Palau, este palau podria ser ese castell de la reina del comte de Alícia en el País de les Meravelles i que envies també als teus soldats que van a cuidar-te tot este any. La teua baralla de cartes seria la teua guarda d'honor i amb tot el teu sèquit de reines i presidents que estaran al teu costat i tots els teus familiars, amics, que estan veient este comte que avui s'inicia i en el que tu, com hem dit, eres la protagonista. Però per a que tot això comence, com hem dit abans, tindràs que voler ser la protagonista. La senyora alcaldessa te farà d'ací a uns moments una pregunta molt, molt important, que segur que recordaràs ja per a tota la teua vida. I per a iniciar aquesta història, per a iniciar aquest conte de falles que serà el que tu viuràs este any, primer que res, estarà el senyor president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gateagols, que ens parla. Hola, Alba. Veníem parlant en el cotxe, Alba i jo, de que està molt tranquil·la. I és veritat, és que és una xiqueta que bueno, tindríeu que veure amb quina serenitat i amb quina velocitat s'ha fet el discurs de memòria i està molt tranquil·la. També vol dir que Lorena no està tan tranquil·la. Javi sí, però Lorena no. Jo vaig a contar-vos i vaig a contar-te una anècdota, Alba, que no saps perquè sols la vam viure els papas i jo, que és quan els vaig preguntar si efectivament volia que fos la fallera major i que es pareixia. I mos van fer en un bar amagaets perquè no mos veia ningú, encara que van entrar 14 fallers, que jo no sé què passava, si era un diumenge de 12 al matí, que passava tot per allí. I mos vam amagar i bueno, vam estar raonat i ells pensaven que, bueno, pues, que anàvem a fer una altra cosa. I quan li vaig dir a ta mare, que havia pensat que fos la fallera major infantil, bueno, com se solidia que me dices, li va donar quasi un parraque, perquè estava nerviosa, no s'ho creia. Javi dia que estava més tranquil, ella se va fer una Coca-Cola i Javi se va fer un cafè i després va dir, un cafè i un xupito. Sí, perquè pareixia que no n'hi havia ni a res, però ja més està. Bueno, Alba, aquest dia ells van prendre una decisió per tu, perquè són els teus pares, són les persones que més te volen en el món, i efectivament ells tenien que donar el primer pas, no? Ara, la senyora alcaldessa te preguntarà, com veia dit Òscar, la pregunta que ells ja la tens que decidir tu, és, ja no parlaran per tu, eres tu la que tindràs el teu propi, la teva pròpia veu. En això de les falles, ens passa, com a tu i a mi, que som pianistes, ens passa que quan trobem una peça nova, quan hem d'ensenyar-nos una obra nova, fins que podem tocar-la bé, hem de passar per dos passos, un procés. Primer hem de soltar la mà dreta, en clau de fa, després la mà esquerra en clau de fa, la mà dreta en clau de sol, després juntar-la, sí o no? Així passa un poc igual. Aquesta obra que es diu, aquesta sinfonia que es diu Fallera Major Infantil de Gandia de l'any 2020, necessita que tinguem un procés. El primer procés el van fer els papas per tu, tu tens el segon procés dins i al final serà el mes d'octubre quan Julià te passi la banda complint-se amb la tradició de Gandia. Bueno,
imprescindible soc de seguir jo parlant del que està tàcit la presidenta de Roma. Ella és la que té de cara a la ciutat de formular-te una pregunta a la que estic molt segur que diràs que sí. Autoritats, alcalde de Benirredrà, companys i companyes de la Corporació Municipal, membres de la Federació de Falles i de les Falles de Gandia, falleres majors de l'any 2019, Laura i Júlia, falleres majors del 2020, Alba i Sandra, família Ramon Borja. Avui és un dia molt especial, ens hem reunit així al Palau. Abans Òscar parlava d'Alicia en el País de les Meravilles i del seu castell. Jo vaig a recuperar la història d'una altra princesa Disney o sultana, perquè sé que a Alba li agrada molt, Jasmine, la de l'Alín. No sé si vosaltres conegueu la història, però la història de Jasmine és la història d'una dona valenta, una dona que havia nascut per a ser coronada sultana, però al ser dona doncs comencen a qüestionar-la, com a quasi totes les dones en la vida. I Alba se veu molt reflectida amb Jasmine, perquè Jasmine es passa el temps lluitant i lluitant per el seu somni. En el paral·lelisme, el somni d'Alba és ser fallera major infantil de Gandia. Ella també va néixer per a ser coronada fallera major infantil. De fet, als 19 dies d'haver nascut, ja era la xiqueta del bateig de Gandia l'any 2008. Anem a tindre per primera vegada una fallera major infantil que ha sigut xiqueta del bateig. Per tant, ella anava predestinada per a complir el seu somni i aquest somni tindrà compliment avui. Ella està enamorada de les falles. Està tan enamorada de les falles que no les viu sols com a fallera, posant-se el traje, sinó que viu tota l'esplendor de les falles. I sabeu que les falles són molt sants, però un bàsic i essencial, l'ha comentat el president, és la música. Alba també practica la música, no sols la balla, que també, perquè està en un grup de hip-hop, sinó que la practica. Ella és pianista, li encanta Tchaikovsky i espera que en aquest temps tinguem temps d'escoltar-la i de ballar amb ella. Per tant, ella és valenciana, porta el valencianisme, el fallerío en les venes, amb la música, amb el seu ritme, amb la seva marxa, però també porta la ciutat al seu cor. Un dia Alba me dia, un dia que vam coincidir, perquè Alba i jo hem coincidit moltes vegades, i em va preguntar, Diana, tu vius en l'Ajuntament? I li vaig dir, bueno, faig més hores en l'Ajuntament que en casa, però no visc en l'Ajuntament. I avui m'he donat a compte, Alba, tu vius en un palau? Perquè tu sempre estàs així. Alba ha estat sempre molt associada a la vida d'esta ciutat, a la vida dels espais nobles com este, com és el palau. Però és que no sé si ho sabeu, des de l'any passat a l'Ajuntament de Gandia hi ha una nova iniciativa, que és el Consell de la Infància, amb el qual els xiquets i xiquetes de Gandia tenen veu pròpia i ens conten quins són els problemes de la ciutat i les seues inquietuds. Eixe consell que té consellers i conselleres va començar amb un grup de xiquets que han sigut els líders, els pioners, i Alba també està com a consellera del Consell de la Infància. Us vull dir que hi havia moltes coses que ens deien que Alba estava predestinada a ser la nostra fallera major infantil. Diuen que tots venim al món amb un destí, i el destí d'Alba clarament era el de avui, el de que jo li fera la pregunta de si vol ser fallera major infantil de Gandia i de que em diga que sí. Jasmine, al final, va aconseguir ser portaveu i sultana de la seva ciutat. I avui, Alba té l'oportunitat de ser també la portaveu, la representant i la reina de tots els fallers i falleres de Gandia per a l'any 2020. Així que sense més, Alba Ramon Borja, vols ser la fallera major infantil de Gandia per a l'any 2020? La fallera major infantil de Gandia per a 2020.
amics, molt bona nit. I gràcies per estar al nostre costat en un dia tan especial. Per a qualsevol xiqueta, estar en aquesta sala majestuosa, digna de les personalitats més importants, és un gran repte i una gran responsabilitat. Jo tinc un avantatge. Aquest és el meu palau, el meu cole. Conec cada racó de l'edifici com la palma de la meva mà. És el millor cole del món, on estan els meus amics i amigues, i on ma mare, Lorena, és la directora del centre. Així és on aprenc, i on passa la major part del dia. Encara que estic nerviosa perquè acabo de córrer, em sent tranquil·la perquè estic com en la casa. És un de tants privilegis dels quals podré obrir en guany. De sempre, he imitat les salides majors. Aspirava, algun dia, a ser una d'elles. Per això, conec la història de cadascuna, especialment de les falleres majors infantils que m'han precedit. Júlia, la meva antecessora, i Núria, amb qui vaig compartir any, estant de la seva cordona. Tant una com l'altra han estat unes magnífiques falleres majors infantils, i són el meu referent i espigui en el qual mirar-me. Ara és l'hora que jo continuï amb la tradició. Una tradició que el meu germà Alejandro i a mi es ve directament dels nostres pares, la que ens han insuflat des del primer alel, que en el meu cas, amb el meu batec, un setze de mans. Per això, perquè la nostra família es respira falla les 24 hores del dia, 365 dies a l'any. Podeu imaginar-vos el que significa que ens sonareu amb aquesta distinció tan important. En aquest moment solemne, quan acaba de firmar la nova disposició a ser la portaveu de l'infantesa, vos demane que no deixeu de pensar en els més menuts, en la vostra acció pública, siga política o fallera. Perquè sols una societat que mima els més joves és capaç de gestionar un futur pròsper. Si se esforceu a inculcar-nos els bons hàbits de la vida i companyerisme i el més gran de la nostra cultura, nosaltres respondrem amb euforia i entusiasme, enamorant-nos de les falles i de Gandia. A vosaltres, reines i presidents, membres de la Còrdona, sols puc demanar-vos que em considereu una més entre vosaltres, una amiga que sols necessita compartir cada instant de la vostra companyia. Els xiquits i xiquetes necessitem estar sempre rodejats d'altres, per a que la nostra alegria siga completa. Amics i amigues, vos anime a alçar el cap, a deixar el telèfon mòbil per una estona, i així disfrutar de totes les coses bones que tenen les falles. Diana, moltes gràcies per oferir-me, en nom de Gandia, aquesta oportunitat que no penses aprofitar. Vull ocupar cada segon d'enguany en compartir tota la festa amb vosaltres i habitar en els vostres cors. Tanto més que vosaltres habiteu en el meu. I així quan tot passi i tornem a la nostra falla amada, la del parc al que li anava, sonarem més dics, tindrem més passió, devoció i esmer cap a les nostres falles i la nostra gent. Moltes gràcies a tots per acompanyar-me i molt bona nit. The forest is on fire. You can see the smoke climb high into the night. Don't be afraid, my friend, to follow the desire in your heart. You'll always know which road is right. Don't think you're leaving me behind. Don't think you're leaving me behind. I'll find a way. I'll take my thousands of mistakes that broke me down into the dust I am today. In flames, for I wade deep into the water. Let these ocean waves take me away.
There'll come a day, my friend, when everything is quiet for a while. Another place, another time. Don't think you're leaving me behind. Don't think you're leaving me behind. Després d'aquest primer tret de sortida de les falles de 2020, el Palau Ducal dels Borja acollirà de nou el proper dissabte 13 de juliol a les 21 hores l'acte en què Sandra Faust Palmer acceptarà el càrrec i es convertirà en la fallera major de Gandia per al nou curs faller.